Benvingudes i benvinguts a la 10ª edició del sopar popular i festa de Xúquer Viu. Una edició del tot especial. Després de passar per Sueca, Riola, Polinyà, Albalat de la Ribera, Corbera, Antella, Sumacàrcer, Alginet i l'Alcúdia, enguany ens trobem a Algemesí. Si Algemesí és la ciutat de referència en el nostre imaginari col·lectiu, punt de trobada de les moixerangues, de la música, de l'esport, i avui ho és de la defensa i reivindicació de Xúquer per a la ciutadania de la Ribera i de tot el país. Anem a passar a la secció d'agraïments. Els nostres agraïments van en primer lloc per a l'Ajuntament d'Algemesí, pel seu patrocini i la seva col·laboració. A la Junta Local d'Algemesí de la Sèquia Reial del Xúquer. La seva presència i el seu patrocini sumen a aquesta festa i també a les nostres reivindicacions, una de les institucions més antigues i més importants de la ciutat. I també a la comunitat de regants de Sueca, la qual any darrere d'any ha vingut patrocinant aquest acte. La unitat d'acció entre plataformes cíviques com Xúquer Viu i agents econòmics i socials com els regants és fonamental en la defensa i recuperació del Xúquer i de l'Albufera. Són més de 12 anys d'acció per recuperar i millorar el nostre riu i el nostre territori. S'han aconseguit moltes coses, estem contents, però també continuem vigilants i actius perquè queda molt per fer. L'aqüífer de la Manxa Oriental, la verdadera font del Xúquer, continua sobreexplotat. El riu segueix en la pràctica sense uns cabals ecològics garantits en tot el seu recorregut. La normativa vigent continua repartint més aigua que la que té realment el riu i en els documents oficials es considera encara que el Xúquer és excedentari, sense tindre en compte les preocupants dades més recents, ni la minva segura que tindran els cabals deguda al canvi climàtic, ni la concessió directa per a l'abastiment d'aigua potable als pobles i ciutats de la Ribera, ni la necessitat urgent d'aigua de qualitat per al Parc Natural de l'Albufera. I encara no hem escoltat un posicionament clar de les noves administracions, admetent que no és possible cap nou trasbassament i que necessitem una acció decidida per a recuperar cabals i qualitat. Per tot això, volem agrair també la vostra presència ací. Moltes gràcies a tots els assistents i a totes les assistents. Moltes de les persones que any darrere any han vingut donant suport a Xúquer Viu en les seues mobilitzacions i en aquest sopar i festa, resulta que han merescut la confiança dels seus conciutadans i conciutadanes en les darreres eleccions. I no és per casualitat. Així que a totes i a tots els càrrecs electes que esteu ací, la nostra enhorabona i el nostre agraïment per continuar assistint a aquest acte i al seu recolzament a les nostres reivindicacions. Un aplaudiment per a tots ells. Enguany havíem pensat fins i tot no donar el Tarquim Pudent, perquè molta de la gent que havia fet molts mèrits per a tindre el Tarquim Pudent s'ha quedat en el palo. I clar, no quedava bé que a gent que se n'havia dat, que s'havia quedat sense la feina i que havia fet mèrits en funció del seu treball que tenia en aquest moment, ara no tenia massa sentit que el donaren. I vam pensar, potser aquest any podríem deixar descansar el premi, però de tota manera sempre tenim gent que té molt d'interès, encara que ja no sigui gent que estiga manant. Confiem en els nous governants que vagin fent mèrits perquè tinguem gent per l'any que ve. I sembla gent que està posant interès ja, prou gent. No podem nomenar a ningú, ni un director general, ni de l'aigua, ni de res, no? Però sembla que per l'any que ve també tindrem gent. Els que tenim enguany són gent que estan tots treballant. I en primer lloc tenim a José Ciscar Bolufer, ell és de Teulada, és un diputat de les Corts Valencianes, abans va ser conseller i va ser vicepresident del Consell, i ha donat un gran suport
als trasvasaments y digo, para que aquí tengamos agua en cantidad de calidad y a un precio que nuestros agricultores puedan pagar, y mientras no se demuestre otra cosa, parece ser que la única opción es el trasvase del Ebro. Y por eso nosotros pedimos en este Pacto Nacional del Agua se contemple el trasvase del Ebro, y si tenemos otras alternativas mejores las queremos, que és la de Cortes. O sigui, este xic ha fet mèrits demanant reiteradament trasvasaments com el de l'Ebre, que sabem que el que serveix és per fer grans obres faraòniques, posar molt de ciment i cobrar moltes comissions. En segon lloc tenim a Antonio Gil Olcina, de Lorca, catedràtic de la Universitat d'Alacant. Este és un home que té un gran currículum. Ha estat rector de la Universitat d'Alacant, és acadèmic de l'Acadèmia Real d'Història, doctor honoris causa de la Universitat de Castelló, alta distinció de la Generalitat Valenciana, Gran Creu de Jaume I de Montcaridor en 2010. Antonio Gil Olcina és el promotor i ideòleg dels bancs d'aigua en el País Valencià i promou la solució verdadera del trasvasament Xúquer-Vinalopó, que es la toma desde Cortes. Agua de calidad también para abastecimientos urbanos y no desde la desembocadura, que l'agua ja està molt bruta, ja sabeu que aquesta aigua per a aquesta gent no és prou bona. I per fi tenim la Mesa de l'Agua d'Alicante. És un òrgan consultiu de la Diputació d'Alacant que pertany a aquesta prestigiós organisme, gent coneguda per nosaltres des del Tertimpudent, com José Alberto Comos, que es va distingir sent director de la Fundació Agua i Progreso, després es va elevar a director general de l'Aigua també. També està el propi Antonio Gil Olcina i un dels nostres clàssics, que és Andrés Martínez, que el coneixereu perquè és un dels regants d'Alacant que s'ha fet famós perquè va transformar l'aigua de regadiu imprescindible per als regs d'Alacant, la va vendre a la Danone per a fer negoci. Bé, bona nit. Bé, començar agraint, com han fet ja, a totes les autoritats que s'acompanyen des del Congrés dels Diputats, des de les Corts Valencianes i des dels ajuntaments de la comarca. Moltes gràcies pel vostre recolzament. Voldria també agrair a la Junta Local de Rec i a la Sèquia Reial del Xúquer per el seu recolzament també, que enguany s'ha fet manifest així. I voldria també començar disculpant a l'alcaldessa que no ha pogut vindre a última hora. Tenia una boda familiar de la que no podia fugir i malgrat que la seva intenció haver sigut estar així no ha estat possible. Bé, ja s'ha dit ara mateix que en aquestes eleccions de fa poc han canviat moltes coses. I han canviat moltes coses per a bé de l'opinió que la majoria de nosaltres tenim al respecte del riu, sobretot, però també de moltes altres coses. Entenem que en aquest món globalitzat i en què tot és transversal i tot està relacionat, no se pot treballar de la manera que s'ha fet durant tants anys en aquest país i en altres comunitats del voltant, veient les parcel·les per separat i no traient les conclusions d'allò que és tot un únic sistema, com és un riu, per exemple. I no es poden prendre decisions a la capçalera del riu perquè eixes afecten a la resta. Això ho sabem tots ben bé. Esta comarca ho sap ben bé i per això té el recolzament que està tenint Xúquer Viu i que continuarà tenint i que espera que doni els seus fruits. I el que voldria, crec que d'aquestes eleccions, com dia, han canviat moltes coses i això es nota al carrer. La gent ha viscut les eleccions i ha viscut el canvi com algo il·lusionant, que els polítics que ara estem governant estem notant el recolzament de la gent i la il·lusió de la gent pel canvi, perquè les coses es facin d'una altra manera, que se tinga en compte la visió global de les coses i la visió transversal i les repercussions que les decisions tenen, és important.
Ara ens queda, i així vull desitjar que passe, que aquesta il·lusió de la gent se concrete en un treball que doni el fruit, que canvia moltes coses que s'han fet fins ara i que des d'ara comencen a fer-se d'una altra manera i ens porta durant molt de temps a recolzaments com aquests en moltes legislatures darrere d'esta. I que sapiguem demostrar-li a la gent que aquesta forma de governar era una altra, però podem fer-ho d'una altra manera. Voldria acabar dient que entenc que el Xúquer és un riu molt generós i tots ho sabem bé, en aquesta comarca ho sabem perfectament i que estem disposats a ser generosos tots. Per això, i crec que, si no recordo mal, que va ser en unanimitat la decisió d'agafar l'aigua de la Sud de la Marquesa que reflexa aquesta generositat. Sense el riu no podem viure. El riu és el nostre sustent i ho ha sigut sempre. Per això, endavant Xúquer Viu, endavant tots i anem a aconseguir-ho. Gràcies. Bona nit a tots, amics i amigues del Xúquer, que heu acudit a la nostra cita anual. Ens reunim aquesta vegada en una de les viles més emblemàtiques de la Ribera, una ciutat que ha sabut dur endavant el difícil equilibri entre el manteniment de les tradicions i l'adaptació als nous temps, que ha sabut conservar i polir riquíssimes tradicions i que ha fet d'elles símbol del poble i les ha oferit als pobles veïns i del país per a gaudi i orgull comú. En aquell moment que la Festa de la Mare de Déu de la Salut ha passat a ser patrimoni immaterial de la humanitat, pot resultar difícil de creure que fa 30 anys era pràcticament desconeguda a molts llocs, pobles de la comarca, o que una de les danses que la formen estigui a punt de desaparèixer l'any 73. La història del Xúquer recorda, en certa manera, els avatars que acaba de relatar, amb una gran diferència. En el cas del Gemesí s'han superat de manera satisfactòria les dificultats, però en el cas del Xúquer no tant. Anàvem de mal en pitjor i ara, siguem benèvols, podem dir que estem un poc millor que fa uns anys, però no estem bé. I això que la directiva marc de l'AUIA europea exigia que en 2015 les masses d'aigua estigueren en bon estat. Sabeu que hem estat en contra de molts apartats del pla hidrològic passat, que és el que està vigent, bueno, no passat, l'actual. I veiem que l'actual que està debatint-se, el de 2016-2021, continua un poc en la mateixa línia. Sense bosc de ribera en la majoria del curs del Xúquer i dels afluents per la ribera, sense assignar una concessió d'aigua als pobles de la comarca, amb cabals insuficients per al Xúquer i l'Albufera, amb una depuradora Alzira Carcaixent, que va estar molt bé però està sobrepassada i que no depura adequadament, i amb l'amenaça sempre present d'un altre travessament des de Cortes, d'Antella o des d'Alarcón. Volem aprofitar l'ocasió per a anunciar-vos que de manera imminent anem a presentar una petició per a que se suspenga el pla hidrològic que està en projecte, per diverses raons. Per incompliment de la directiva Mar de l'Aigua, perquè vulnera la llei d'aigües respecte a la participació en la consulta pública, perquè el document està sometent-se és il·legal com a conseqüència d'una sentència i també per falta de transparència en el procés. Per altra banda, tinguem altres amenaces a la vista. L'aparició de plantes invasores en el Xúquer i en l'Albaida que denota falta de cabal i mala qualitat de les aigües. La presència confirmada de la clòtxina zebrada que ja està en el Xúquer. L'altre, l'intent de fer un travessament des de l'Arcó a Alacant. Esperem que això últim no arribi a quallar perquè seria la pitjor jugada possible per a aquesta comarca, ja que a més de que baixaria menys aigua per al riu, s'aniria extraient aigua de l'aqüífer nostre, que no està sobrat, i posant les terres de la ribera en perill de salinització. Portem molts anys lluitant per a que no ens furten l'aigua des de Cortes o des d'Antella i tampoc volem que se l'emporten des de l'Arcó. Exigim al nou govern valencià que siga contundent,
i que renuncia a qualsevol altre travessament del Xúquer que no siga el de la sud de la Marquesa. Des d'ací exigim a totes les associacions de regants que mediten bé este pas per tot el mal que podria ocasionar-se. Estem en temps de canvi. Ja no fa caloret, ara fa calor. I ens alegrem del canvi del govern a la Generalitat. Desitgem un canvi de polítiques de l'aigua més respectuosos amb el medi ambient. Però ens mantindrem en el nostre paper, independents i vigilants en la defensa del riu. I confiem que en aquest nou període que ara s'inicia regna una major sensibilitat ambiental en les administracions locals i autonòmiques. I aspirem que els grups socials i ecològics que estimem el riu i no utilitzem la seva aigua tinguem una major representació en les institucions per a poder contrarrestar decisions insostenibles com estan passant encara. Per acabar, vull donar les gràcies a tots els que heu vingut per fer visible una cosa important, que Xúquer Viu no som únicament els 10 o 12 membres de la Junta. Xúquer Viu som tots els que estem així. I també els que no han pogut vindre, però també s'estimen el nostre riu i l'Albufera i lluiten per ells. Afrontem amb il·lusió aquesta nova era i seguim lluitant per un Xúquer viu. Enrique Lapuente va col·laborar amb Antonio Esteban en l'estudi per el canvi de presa de Cortes de Pallars a la sud de la Marquesa del transvasament Xúquer-Vinalopó. Va coordinar, quan era president de la Confederació Hidrogràfica del Xúquer, Juanjo Moragues, la mesa de participació per a la recuperació del riu Xúquer. Ha publicat diversos articles de premsa sobre la problemàtica de l'abastiment de la Ribera, la situació del riu Xúquer i l'Albufera. Ha participat en diverses taules redones sobre la problemàtica del transvasament Xúquer-Vinalopó. La seva trajectòria professional està lligada al cicle urbà de l'aigua i del medi ambient, sent autor de nombrosos treballs de sanejament, depuració, reutilització, abastament i desalació. Les últimes conferències que ha fet ací a la Ribera han estat el 24 de maig del 2013, la Ribera pel dret a l'aigua. El 28 d'abril al 2014, transvasament Xúquer-Vinalopó, un conflicte, dos mirades. I l'última més recentment, el 26 de març del 2015, present i futur del Xúquer i de l'aqüífer. Bé, aquest premi és un homenatge a Enrique Lapuente, sí, però també a tots aquells tècnics qualificats, enginyers, advocats, arquitectes, biòlegs, economistes, que posen el seu coneixement, el seu temps i la seva formació al servei de causes desinteressades com la de Xúquer Viu. Sense aquests tècnics compromesos, generosos i solidaris, els moviments socials com Xúquer Viu, com Salvem el Cabanyal, com Per l'Horta i com tants i tants altres serien molt més febles. La combinació entre la mobilització social i el coneixement és fonamental per a que la nostra societat avance, per a que les causes que no són mogudes per interessos econòmics, sinó per interessos ambientals o socials, puguen competir amb els poderosos lobbies econòmics que ells sí es mouen pel benefici econòmic i la codícia. Gràcies, Enrique. El guardó de Aigua Clara 2015 per Enrique Lapuente. Buenas noches, muchas gracias. El premio lo recojo yo, pero el premio es vuestro. Vosotros sois lo que realmente os lo merecéis. Lo único que he hecho ha sido escucharos, intentar entenderos y aprender una lección muy importante, que volem un Xúquer viu. Muchas gracias. Bona nit y buena suerte. Xúquer viu. El nostre bellíssim Xúquer de tots els dies ens cal més viu que mai. Allunyat de la contaminació i dels interessos corruptes. Paisatge i verger on reposen tots els somnis dels riberencs. Aigua que nodreix les nostres vides
com la sang que ens recorre les venes. El volem ben net, apartat de l'especulació, que ens mulle a totes i a tots la consciència per conservar-lo. El riu és vida, deia el poeta. Els poetes creixen a les ribes dels rius, amb un fort i clar vincle. Xúquer, còmplice de les més apassionades històries d'amants a la teua vora. Bressol que ens ha criat dolçament, ple de canyars, però on batega el més gran amor de tots els qui l'estimem. Xúquer, perquè volem la teua aigua ben clara, perquè si t'asseques, a tots se'ns assecaran les il·lusions. Xúquer, més viu que mai, perquè hem de fer moltes davallades, plenes d'aventures, amb la teua força i tendresa. Dic Xúquer, i dic Ribera, i la veu s'enclevilla, plena d'ànsia pel joc, on he estat més feliç que mai. D'acord? Així tenim nuls 1, abstencions 4, Siscar 91 vots, Girolsina 79 i la Mesa de l'Agua d'Alicante 82. Per tant, el Premi Tarquín Pudent 2015 se l'endú el senyor Siscar, exvicepresident, i que continua amb la seva tasca insistent per a veure si mos deixa el Xúquer sense aigua durant uns quants anys. Així que li farem arribar este guardó. Enhorabona per al guardonat, esperem que aprenga la lliçó. Aigua, volen l'aigua i no hi ha prou ni en el Xúquer ni en l'Albaida, i aigua que ja arribava des de Conca fins a la nostra comarca. Abans del pacte Bonosa Plana, aigua que ara és bandera que es transforma en moneda, i aigua que igual s'adapta a la necessitat humana, que els interessos de la gran immobiliària violència de la inútil guerra,
resten les llàgrimes que cauen seques de bondat. Burjassot, un nom de pólvora escrit en lletres de foc. Jo vull que els morts del meu poble em facin treix un lloc. Mort encara, veure encara una església i un pou. La palmera. Hi ha una palmera prop de ma casa, antiga i esvelta, grossa i tan alta com ho és la pena que se m'instal·la en la carena de l'enyorança quan la ves i ella sola i callada. Hi ha un grapa d'homes i de dones referents per a qui somia en una terra diferent. Persones generoses, lluitadores per els drets dels humans, els drets humans. Visca un país bressol de gent que guarda les arrels del temps, un temps de futur fent pinya amb tu, aixecant la dignitat. Un mar de persones alçant-se com les ones amunt, buscant el cel, buscant l'estel de la nostra dignitat. Amunt, buscant el cel, buscant l'estel de la nostra llibertat. Visca un país al marge del ponent, donant la cara al vent del món, alçant-se al bon matí per treballar i llaurar el seu destí. Un país alegre, combatiu i que va recte, amunt, buscant el cel, buscant l'estel de la nostra llibertat. Amunt, buscant el cel, buscant l'estel de la nostra llibertat. Amunt, buscant el cel, buscant l'estel de la nostra llibertat. Moltes gràcies.
Ja que veure, no hi ha res més emocionant que fer una moixeranga. I res, només voldria acabar dient que com a veïna d'Alcàntera de Xúquer m'agradaria que l'any que ve aquest sopar es poguera fer al meu poble. Seria tot un honor i un plaer.